I és que les som totes. Som les putes, les santes i les malfollades. Igualment, no deixarem d'insistir en que ocupar els espais públics és una cosa necessària i que sobrevivim a la barbàrie a partir de l'estima i ficant pressió i cara i valentia davant d'aquest sistema que ens oprimeix cada dia. Per tant, si encara en aquests països catalans que hem de construir hi queda algun masclista, algun homòfob, sisplau, que sàpiga que no és benvingut. Si aquí volem arribar més enllà, sabem que no serà fàcil camí i reservem totes les forces perquè quan el dia arribi tinguem les armes preparades i esmolades per lluitar. No cosirem mai més els vostres botons ni la vora de baix dels pantalons. Punxar-nos els collons. Tenim les ordes valentes, tenim les mans, tenim els pits. Preparades i esmolades per lluitar. Què diu? No cosirem mai més els vostres botons ni la vora de baix dels pantalons. Però atenció, no deixarem mai les agulles, tensem les mans tan dures per ofegar tots els nostres malsons, per punxar-los als autodefensa feminista com a resposta directa, activa i col·lectiva. I escolteu amb atenció aquest crit que ara ressona entre molts blancs i parets. Escriurem la bona nova. No patiu, avies i mares, cantarem vostra cançó. Però entre tots s'escolta el gran dolor al